Primer de tot, agrair-vos el recolzament que hem tingut enguany i presentar-vos la part positiva d'aquest 2020, que almenys ha estat una barema bastant bona i de la que ara vos presentarem una mica el que nosaltres hem tret, no? En primer lloc tenim el Chardonnay, un cupatge en Chardonnay i Giró, 80% i 20%. És una selecció de la zona d'Esturó, una vinya que tenim per Son Moix, i de la que estem molt orgullosos i que aquest any creiem que ha estat la culminació de bastant anys d'intentar treure un cupatge original com és aquest. Seguidament, enguany, també estem presentant la sèrie Gullum, que completa el Gullum d'autor i el Gullum blanc, que té una mica de Giró ros, una varietat autòctona, juntament amb moscatell i parellada. I després tenim el Merlot Tempranillo o ull de llebre encallat, que és el rosat, el Gullum. Això completa la gamma original del Gullum d'autor. Finalment seguim en la gamma Arxiduc i sobretot ens agradaria que aquest any poguéssim celebrar que s'ha acabat tot i poguéssim brindar en la nostra gamma del Brut Natur de Pere Sedar, que ja és tradicional, però que significativament aquest any crec que esperem que sigui per recuperar l'enyorança i la normalitat de lo que esperam que sigui el 2021. Molt d'anys a tot i moltes gràcies.